Benvinguts a l'informatiu de la televisió Sabadell Vallès d'avui dimecres 10 de novembre. Comencem, com sempre, fent un repàs de l'actualitat més destacada amb els titulars. Aquest matí l'Ajuntament ha presentat el Pla d'Interculturalitat 2021-2025, que té com a objectiu estructurar i crear accions per fomentar la diversitat i la cohesió social. Esquerra Republicana i Junts per Sabadell presenten demandes en clau ciutat en relació a les esmenes dels pressupostos generals de l'Estat que es debaten aquests dies al Congrés dels Diputats. Ciutadans reclama que l'Ajuntament de Sabadell bonifiqui un 15% de l'impost de circulació als sabadellencs per fer front a la taxa del diòxid de carboni. I la Cambra de Comerç de Sabadell posa en marxa el projecte Cambra Accelera amb l'objectiu d'impulsar empreses innovadores que mostrin un potencial tecnològic. Sabadell presenta el Pla d'Interculturalitat pels anys 2021-2025. És la primera ciutat a Catalunya que disposa d'un pla d'aquestes característiques amb l'objectiu d'estructurar i crear accions per tal de fomentar la diversitat i la cohesió social. La Diputació de Barcelona també hi ha participat, amb una dotació econòmica de 10.000 euros i també un equip tècnic per a la seva elaboració. Des de l'any 2012, Sabadell forma part de la xarxa de ciutats interculturals d'Espanya. Es tracta d'un ens impulsat pel Consell d'Europa en el marc del programa Intercultural Cities, que es dedica a crear instruments i accions que promoguin la convivència, la cohesió social i el respecte per la diversitat. En aquesta línia, Sabadell ha dissenyat conjuntament amb la Diputació de Barcelona i amb diferents entitats de la ciutat un pla estratègic per impulsar la interculturalitat a través de 5 eixos definits, sent així el primer municipi del territori català que ho fa. Han participat entitats culturals diverses que no tenen a veure només amb la vessant de convivència i amb la vessant, en aquest cas, del que és la mirada de dret civil, sinó que hem volgut fer també una mirada àmplia. Aquest pla crec que és la voluntat de que hi hagi de consolidar el treball doncs, que hem anat fent. Crec que també és un pas molt més endavant en potenciar-lo. 5 eixos molt clars, que són drets i deures per tothom, el valor de la diversitat, també l'enfortir els vincles, la memòria i el compromís global, i també la governança. Des de la RESI apunten que és molt important que el pla s'hagi aprovat per unanimitat i posen en valor la bona convivència que hi ha a la ciutat. I la convivència, des del punt de vista dels enquestats, és bona, molt bona, en el cas de Sabadell, pel 41% de les persones. I en el cas dels barris, el 61%. I aquest també és un fenomen molt interessant. Quan valores globalment, com està molt bé, quan valores la teva realitat més propera i sortosament està encara millor. Que s'hagi aprovat el pla per unanimitat en el cas de Sabadell, que no sempre, malauradament, pot ser el cas, però té un valor incalculable i notable. Des de l'àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social assenyalen que la diversitat cultural és un element de riquesa per a la societat i que cal treballar-lo conjuntament amb la ciutadania i impulsar-lo de manera transversal des de l'administració pública. La diversitat cultural és una riquesa pels territoris, és un element d'enriquiment pels territoris, i quan dic de territoris, finalment després estem concretant en municipis i, per tant, en pobles i ciutats. Però, per altra banda, la seva gestió és un repte complex. Es crearan instruments de contacte permanent amb el teixit associatiu i amb aquelles persones que hi vulguin participar, estan espais estables de coordinació amb la ciutadania a nivell local. Hem d'aconseguir aquesta transversalitat, que no ens enganyem, costa. I llavors el que treballarem, o es treballarà d'una forma intensa a Sabadell, és justament això que deien, que aquesta mirada intercultural s'incorpori a totes les polítiques públiques. La Diputació de Barcelona pretén replicar el model que s'ha fet servir a Sabadell per implementar-lo en el procés d'elaboració de plans d'interculturalitat a la resta de municipis. En plana política municipal, Esquerra ha demanat una subvenció directa per a la Fundació Òpera Catalunya al Ministeri de Cultura amb l'objectiu d'impulsar el sector. Entre les al·legacions que han presentat els republicans, s'emplaça el govern espanyol a afegir una partida de 125.000 euros per tal d'impulsar la institució. Els republicans sabadellencs han irromput de ple en les negociacions dels pressupostos generals de l'Estat del 2022. L'ajut econòmic estaria destinat al projecte Circuit d'Òpera a Catalunya, la gira que la Fundació fa amb més de 40 actuacions a 12 ciutats d'arreu del país. La demanda, que ja ha arribat al Congrés dels Diputats, prové de la secció d'Esquerra Sabadell, just quan s'apropa la capitalitat de la cultura de la ciutat l'any 2024. Aquesta institució fa una feina molt, molt important al país i tenim la sort de que sigui una institució de Sabadell. Aquesta funció que fa de traslladar la cultura, la òpera, de popularitzar la òpera al país, és
molt important per nosaltres. L'Òpera Sabadellenca té una particularitat respecte d'altres institucions similars com el Liceu de Barcelona. Mentre aquestes tenen un suport públic, l'Òpera de Sabadell ha sobreviscut durant 4 dècades gràcies a donacions privades que s'han afegit a les subvencions del Departament de Cultura de la Generalitat i l'Ajuntament de Sabadell. A la Fundació Òpera Catalunya tindrà les mateixes condicions que tenen altres entitats semblants a altres territoris de l'Estat. Per tant, estem corregint un greuge que existeix amb recursos que són nostres i, per tant, defensem lo nostre. L'aprovació o no de l'esmena estarà subjecta a les negociacions entre el govern de l'Estat i els seus socis. Ciutadans, per la seva banda, demana una rebaixa de l'impost de circulació als afectats per la taxa del CO2 de la Generalitat. El Partit Liberal qualifica la nova taxa d'injusta i vol que l'Ajuntament rebaixi l'impost de circulació com a compensació als ciutadans afectats. Ciutadans ha presentat una al·legació a les ordenances fiscals perquè l'Ajuntament de Sabadell compensi els ciutadans afectats per la taxa del CO2 de la Generalitat amb una bonificació del 15% de l'impost sobre vehicles de tracció mecànica. Doncs el que demanem des de Ciutadans Sabadell és que l'Ajuntament de Sabadell, en aquesta etapa que estem sortint d'una crisi molt dura, en aquesta etapa que s'està pagant molt pel preu de l'energia, que pugen tots els impostos, doncs tenir un gest amb aquest ciutadà que no es pot permetre canviar de cotxe i passar a un vehicle elèctric i que ara li obliguen a fer un pagament d'un impost nou. Perquè al final pagarà igual el que circula tot el dia amb el cotxe que el que té tot el dia en el garatge i potser utilitza un dia al mes. Per tant, això de reduir les emissions, doncs no ens ho creiem. El Partit Liberal qualifica la nova taxa d'injusta. Hernández assegura que es tracta d'una imposició mal dissenyada que no és ni progressiva ni equitativa i que tampoc està pensada per reduir les emissions. La voluntat nostra és que el propietari del vehicle no hagi de pagar més per tenir el vehicle, que l'utilitza doncs, per anar a treballar o per una situació personal, la que sigui, no? I que la reducció del CO2 o anar cap a un planeta més sostenible doncs, ha d'anar a una línia més progressiva i que no ho paguin sempre els pobres o els treballadors. No? És a dir, doncs, que potser s'electri siguin més econòmics, que hi hagi més incentius per canviar el vehicle, però no simplement fer-li pagar a la gent per una recaptació que no ajudarà a la reducció del CO2, sinó que això ajudarà amb noves tecnologies, amb la reducció de vehicles al carrer d'aquesta, com poden ser els camions o autobusos, reduir-los per energia més neta. No? Per tant, aquesta és la voluntat, no? que la gent que tingui un vehicle no hagi de pagar més perquè ja està a topall a nivell de Sabadell. Ciutadans ja va instar el govern de la Generalitat a que deixés sense efecte aquest nou impost. El partit també insta a l'Agència Tributària de Catalunya a retornar d'ofici als contribuents les quantitats ja cobrades per aquest concepte. I Junts per Sabadell també reclama, en aquest cas, la recuperació de l'antiga caserna de la Guàrdia Civil i de l'antic edifici de Correus de la via Massaguer. Els independentistes han presentat diferents esmenes als pressupostos generals de l'Estat, on reclamen diverses reformes en clau ciutat. L'antiga caserna de la Guàrdia Civil i l'antic edifici de Correus de la via Massaguer són dos dels objectius de Junts per Sabadell. Els independentistes han presentat diferents esmenes als pressupostos generals de l'Estat on reclamen diverses reformes per la ciutat, com per exemple la restauració de la masia de Cal Llong, la recuperació de l'antiga caserna de la Guàrdia Civil o també la recuperació de l'antiga seu de Correus. En concret, a l'edifici de Correus, nosaltres ja havíem fet una moció al gener del 2020 reclamant doncs, que l'Ajuntament es posés d'acord amb l'Estat espanyol doncs, per tal de que Sabadell pogués gestionar, tingui aquesta propietat d'aquest edifici, per usos diversos. Nosaltres en aquest cas apostàvem per uns usos diguem-ne, de barri, de temes cívics, o també a la possibilitat de que hi hagués un tema comercial al voltant de tota aquesta artèria de la via Massaguer. En tot cas, demanàvem que la gestió fos per part de l'Ajuntament i a partir d'allà doncs, discutir i buscar consensos al voltant d'aquest equipament, perquè també hi havia alguna proposta cultural al respecte de que fos una casa de la cultura. Des de Junts per Sabadell també aposten per la connexió de la C-58 amb la carretera de Castellà i per la construcció d'una estació de tren a Can Llong. Can Llong és un barri de molta intensitat de població i és una demanda de fa uns quants anys. Demanem doncs, que això ja s'incorpori d'una vegada per totes i s'executi i es comenci a executar doncs, aquesta estació de Renfe en aquest barri de Sabadell, del nord de Sabadell, i finalment també la connexió de la R4 entre Sabadell i Cerdanyola, que seria també molt important per a la mobilitat diguem-ne, de Rodalies i de congestionar tot el tema del transport diguem-ne, amb cotxe privat. Matas confia que aquestes propostes tirin endavant en les taules de negociació.
En clau econòmica, la Cambra de Comerç de Sabadell, en col·laboració també amb Connector Startup Accelerator, ha posat en marxa la primera edició de Cambra Accelera. El programa té com a objectiu impulsar empreses innovadores de recent creació amb un potencial tecnològic. El programa d'acceleració de startups innovadores de la Cambra de Comerç de Sabadell ja està en marxa. El passat 17 de setembre es va celebrar la jornada de preselecció, on van presentar els seus projectes davant un jurat. Mònica Gispert, cap d'Innovació d'Uriac, David Tàpies, cap de Recerca i Desenvolupament de Fluidra i José Manuel Carol, el director operatiu de Bi Startup, van tenir l'oportunitat de conèixer millor els programes i seleccionar i avaluar els emprenedors. Les startups participants en el programa de Cambra Accelera comptaran durant els 5 mesos del programa d'acceleració amb mentors especialitzats, workshops setmanals, espais de treball, ajuda en forma de serveis i avantatges, la possibilitat de realitzar proves de concepte amb empreses col·laboradores i visibilitat amb l'objectiu d'accelerar el seu creixement. Finalment, les startups podran presentar els seus projectes i buscar oportunitats d'inversió a l'esdeveniment Demo Day. Seguim encara amb més notícies econòmiques. Aquest mes d'octubre, el sector del tèxtil ha acumulat el segon mes consecutiu de creixement, una cosa que no passava des d'abans de l'inici de la pandèmia. Televisió Sabadell Vallès ha sortit al carrer per veure què en pensen els sabadellencs i els sabadellenques sobre aquesta dinàmica econòmica. Les dates fetes públiques per la patronal Alcotex mostren un increment de vendes del 6,3% respecte al mateix mes de l'any passat. L'associació valora aquesta tendència de manera positiva, però amb cautela. Tot i així, es considera una dada positiva i un bon símptoma de cara a la campanya de Nadal. Els clients majoritàriament es mostren amb ganes de renovar el vestuari. Suposo que compraré alguna coseta i en realitat no és perquè ho necessiti, sinó perquè em fa il·lusió amb la llum de Nadal i tot, amb el consumisme. Doncs estem allà a tope comprant quan no és necessari. Després tenim 50.000 coses a l'armari i no usem ni la meitat. I no sabem ni què posar-nos, és a dir, consumisme total. No, encara no he començat, perquè la veritat és que quan estàs d'un altre país, bueno, és que no me fa... És que no, per mi no me fa molt fred, encara no, però és veritat que potser la setmana que ve vaig a començar a comprar roba, perquè és veritat que aquests dies fa més fred que la setmana passada. Perquè la gent també té ganes d'una mica de sortir d'aquesta depressió que hem tingut, d'aquesta sortir al carrer i comprar-se coses maques. Ara que el que ens hem acostumat és a coses molt còmodes, almenys jo. I ara m'agraden molt els xandals, les coses amples, les coses que no amb colis, les coses no allò tan estret, tan... perquè ens hem acostumat a estar com per casa, no? Que ha fet una estirada, tot el de l'any passat ja no li va, i hem hagut de comprar roba de pressa i corrents, i encara ens queda. Els venedors opinen que els clients hi van una mica més contents, a millorar els índexs de la pandèmia i l'eliminació de la majoria de les restriccions. Bé, jo crec que és tot pel tema de la pandèmia, perquè estàvem a casa, no podíem comprar ni res, i és com que ara estem... fent tot el que no hem fet durant la pandèmia, ho estem fent ara. I jo suposo que si no haguéssim passat per la pandèmia no estaríem comprant tanta roba. Però és com a la necessitat de tenir més roba i més roba i de sortir. És com a l'excusa de sortir i comprar. Que ara es nota ja doncs, que hi ha un desconfinament ja bastant general i això doncs, ens fa que estiguem ja tornant als hàbits de consum d'abans de la pandèmia. Que ara hi ha més gent que van a comprar més roba dia a dia, però és que la veritat és que no sabem, perquè hi havia, no sé, tantes maneres noves de comprar, d'online, de pàgines de web, d'Amazon... Només el 2020 la pandèmia va provocar el tancament d'una de quatre botigues de roba a Espanya. Això vol dir que van abaixar definitivament les persianes 15.000 establiments tèxtils. En canvi, els grans operadors com Inditex o Mango han mostrat millores molt considerables en els darrers mesos. També se n'han beneficiat el comerç online. Precisament d'aquesta situació en van parlar Montse Costa, Edgar Xarau i Bet Rossell a la gravació del programa econòmic de la casa Impactes, que s'emetrà avui mateix després d'aquest informatiu. Us deixem amb 5 cèntims sobre el debat que van tenir l'empresari Edgar Xarau i la coach d'imatge Bet Rossell. Després del tancament que hem tingut, que no ha sigut poc, la gent té moltes ganes de comprar. I aquí es diferencia l'home i la dona, que normalment la dona vol més comprar que l'home, o amb diferents pautes, però es veu aquí una avalanxa en quant a botigues, en quant a producte. La gent té moltes ganes i en seguirà tenint. Els clientes també tenen ganes de, com s'ha comentat aquí, d'il·lusió.
d'entusiasme, de tirar endavant, i això es reflecteix també amb ganes de vestir-se i relacionar-se amb la gent. Però realment el que tenim ganes és de, sobretot, de disfrutar, de gaudir, de compartir moments. I aquests moments es comparteixen també, doncs, en els guapos, és clar que sí. El debat complet sobre el creixement de les vendes del món tèxtil i també molts altres temes els podreu gaudir i seguir a partir de les 9 de la nit en un nou programa d'impactes presentat per Montse Costa, aquí mateix, a la televisió Sabadell Vallès. I més notícies, aquesta tarda s'ha estrenat el documental Flor i Tavella, el resultat d'un treball de 3 anys que es dedica al conreu de la mongeta del Ganxet a les comarques del Vallès, a través, narrant aquesta història, de tots els seus protagonistes. Des de la sembra fins a la seva tria, el documental fa una mirada a l'esforç, la tècnica i també l'alegria d'algunes de les persones que mantenen viu el conreu de la mongeta de Ganxet. La projecció ha tingut lloc en el marc de la 13a Mostra de Cinema de Castellà del Vallès, el BRAM, a l'Auditori Miquel Pont. El documental, dirigit per Rafael Ullà i Josep Alavedra, forma part del projecte de l'Inventari del Patrimoni Cultural i Material del Vallès i compta amb el suport del Consell Comarcal del Vallès Occidental a través del projecte Xarxa Productes de la Terra, que treballa per la recuperació del patrimoni agrícola de la comarca. Sandra Cooper és l'Amy Winehouse gironina i aquest dia 26 de novembre, dissabte, estarà a Sabadell en concert a la Sala Bada Música presentant el concert de tribut a l'Amy i també presentant el seu nou disc Single Mama. I ho farà, atenció, acompanyada del guitarrista Robin Banerjee, que va ser el guitarrista original que va gravar la meitat del disc Back to Black amb la Amy Winehouse original, un dels seus, o el que més, CDs importants pel que va ser la seva trajectòria professional. Avui, per conèixer-la més a fons, en aquest cas, a la Sandra Cooper, ens acompanya aquí a l'informatiu de la televisió Sabadell Vallès. Benvinguda, Sandra. Gràcies per ser aquí amb nosaltres. Gràcies. Ara ho comentàvem, no? Aquest dia 26 de novembre, a la Sala Bada Música, un concert que és tribut a Amy, però també presentant el disc que has estat gravant aquests darrers mesos, que és Single Mama. Explica'ns una mica més sobre aquest projecte musical. Bueno, el disc encara no està acabat, però de moment tenim gravat pues, tot el que és la banda de 7 músics. Per tant, ja ha gravat el baix, la bateria, el teclat, la guitarra, els 3 vents, saxo, trompeta i trombó. Vull dir que és un disc d'aquests elaborats, sí. No és un disc de base i una veu, és com una banda. Falten les veus, els coros i està per sortir el primer videoclip. Perfecte. D'aquí molt poc. Ho tenim al forn, però està a punt de sortir tot plegat, sí. No? I doncs anem fent aquests concerts on ja es poden començar a veure algunes pinzellades del treball que porteu fent mesos enrere. Fem una vista enrere, encara uns anys més enrere, a partir de l'any 2019, que quan tot comença, no? Quan tot neix. Tu plantes sí. Aquesta llavor sense saber-ho ben bé, que és aquest vídeo a Instagram fent una cançó de la Amy Winehouse. El Rehab. I el Rehab, molt bé. I el Robin Banerjee et comenta, t'escriu per privat, i et diu que tens una gran veu, que li agrada molt i que vol seguir intuït, no? Una mica, vol seguir allò connectat al que vagis fent musicalment. Tu, en aquell moment, no hi caus, no? Amb qui és? Aquí és com comença la història amb el Robin. No, jo no ho sabia, o sigui, no sabia qui era, però també estava com molt ocupada amb la meva vida privada i la meva feina, que no era ser cantant. Jo era professora d'anglès i mare. I doncs al cap d'uns 6 mesos em va donar el telèfon privat, vam començar a composar música, vaig anar a Londres, vaig anar a veure l'estàtua de l'Amy, el vaig conèixer en ell, vam gravar el Valerie i un tema, Tropic, i aquí comença tot. És com comença tota aquesta història, podem dir història d'amor, història d'amor musical, que sí. Ha portat a terror endavant aquest projecte. Single Mama, que també fa referència una mica al que deies, tu ara que explicaves, que és mare soltera, que exacte. És Sandra Cooper, ella és mare soltera i ha tirat endavant un projecte musical. Que és com amb totes un les despeses econòmiques. Sí. De moment hi ha uns 10.000 euros gastats. Déu-n'hi-do, de la teva pròpia butxaca. Sí. Com has pogut fer això? Bueno, pues, treballant molt. Combinant la feina que feies amb també l'aspecte, la vida musical de la Sandra. Sí, o sigui, la meva feina, vull dir que jo tenia una escola d'anglès que es va haver de tancar, que era meva. Llavors, pues, bueno. Una mica, bueno, intentar... Un canvi d'empresa, bàsicament. Fer un canvi de negoci. I també un canvi vital, potser. De passar d'una cosa que és potser més rígida, ser una professora d'anglès, o tenir un negoci a dedicar-te al món de la música. Bueno, és ben bé que la pandèmia fa que tanquis un negoci i pues, s'obre una altra porta i l'agafes, no? I en aquest moment estem, hem agafat aquest nou trend, que és el Single Mama, projecte musical, que a més, sí. Ara ho comentàvem, clar, la Sandra Cooper i el Robin Banerjee potser són les cares més visibles d'aquest projecte, però darrere també hi ha una gran feinada, tots aquests músics. Explica'ns també perquè la banda doncs, porta noms
Porta noms... Prioritaris, noms de qualitat. Sí, porta noms, a veure, porta al baix hi ha el Miqui Santamaria, que és el baixista i productor de Doctor Prats, i baixista del I Want You Back, que és el tribut de Michael Jackson, bueno, més reconegut a nivell català. Sergi Torrents a la bateria, que és el, bueno, treballa per al taller de músics, ha estudiat al taller de músics i està amb la Big Band del tribut de la Amy, més gran també de Catalunya. Àlex Badia als teclats, la Horny Section, que també han sortit pues, a la voz, o sigui, són tots, quasi que et diria, dels millors músics de Catalunya. Fan les millors peces, no?, per configurar la teva banda. Sí. T'ho has muntat bé, aleshores, Sandra. No puc deixar-ho. No, està molt bé, està molt bé. Al final també és un projecte, com comentàvem, que és complex, és de gran complexitat. Al final és música, entenc, que també és música jazz, és un concepte de música... És que és el tribut de la Amy, o sigui, és el meu disc i el tribut de la Amy, amb la qual cosa és una conversa Amy-Sandra, Sandra-Amy, són dues energies, a més, molt diferents, perquè el disc de la Amy bàsicament va al desamor i als homes, i jo com que, no sé, sense plantejar-ho, m'he donat compte que el meu disc no és que sigui només per les dones, és un disc bastant social per la pandèmia, la situació, però és com molt positiu. És que passar de les... És positivisme, autoestima, autovalorar-se... I es diu single mama en el sentit de no per ser mare no pots ser cantant, o no per ser mare doncs no pots fer els teus somnis realitat, siguin els que siguin, no? És el missatge que té el disc. Clar, perquè això també volia preguntar-t'ho, perquè el món de la música, el món de l'espectacle és un món que és complicat, d'horaris força diversos. Com compagines el fet de ser mare soltera amb un món doncs, d'aquestes característiques? És millor ser cantant que no pas ser profe d'anglès. O sigui, et permet ser profe d'anglès, potser et treballes 9 hores diàries, no? I el nen ha d'anar al menjador al col·le, ha de fer extraescolars, has de tenir cangur, i de l'altra manera, doncs, tens moltes més hores al dia lliures. Però bueno, tens feines d'ordinador, buscar concerts, perquè ara mateix l'artista s'ha de fer tot. Ha de ser manager, ha de fer els flyers, ha d'organitzar els avions, ha de fer tot. Bé, també organitzes aquestes trobades de quan el Robin ve aquí a Catalunya a tocar, tu també ho gestiones tot plegat. On dorm, l'avió... Bueno, i els PCRs, bueno, tot el que... Estem en pandèmia, que a vegades ens oblidem, però sí. Clar, vull dir, totes els... Sí, sí, les quantitats de vols que hi ha hagut... Bueno, és un miracle que estigui aquí, perquè no va... O sigui, no podia sortir del seu país. Clar, al final ser el Regne Unit, Gran Bretanya, és una situació amb el tema del Brexit tal... Però bueno, gràcies a la pandèmia es va haver de quedar. Ah, i el tenim aquí ara a Catalunya de moment instal·lat. Es va quedar 5 mesos. Però aquests 5 mesos van ser els 5 mesos en els quals es va avançar el disc, saps? Ho ja està tot plegat, no? Vau aprofitar. Sí, exacte. Va haver-hi com una relació més íntima perquè sortís tot. Parlem del concert del dia 26. Et pregunto, sí. Sandra, per què Sabadell? Per què heu escollit venir aquí? Per què Sabadell? Doncs perquè el propietari del Miqui, de la conegut sala... Conegut aquí també de la casa, sí. Vingut més d'una vegada, sí. Va de música, es diu La Sala, doncs em va contactar. I jo vaig dir, ostres, porto molt de temps fent Terrassa, perquè jo sóc de Matadepera, però he viscut a Terrassa i he viscut a Sabadell. Ah, ets nascuda a Girona, però després has viscut... Només 10 anys a Girona. Ah, vale. Però, clar. Ets filla del Vallès, al final, també, sí. Filla de Matadepera. Molt bé. O sigui, realment porto, si calcules, 24 anys al Vallès. Vale. Per tant, sóc del Vallès. Sí, sí, home. Ja... No es pot dir que no sóc del Vallès, no? Pesa més. O sigui, he viscut a Sabadell molt i Terrassa. I una miqueta a Matadepera, els 3 llocs. Vale. Per tant, no? Soc del Vallès. I tant, no, al final jo crec que això, la balança acaba... I Sabadell és una cosa que és que no havia vingut a Sabadell. Això és curiós, o sigui, ves desenvolupat... Sempre Terrassa. Molt Terrassa, sempre t'havies quedat a l'altra banda del Vallès. La tele de Terrassa, el diari de Terrassa, el jazz cava... Sí? Saps? Sí. O sigui, tot lo de Terrassa, Fred Astaire, vull dir, tot estava com fet, no? Ja has traspassat la frontera. Bueno, gràcies a Bada Música. És el Miqui que et va contactar i va decidir que volia que estiguessis en espectacle... Aquí a Sabadell, tema d'entrades, com hem de fer si volem anar a veure aquí a la Sala Bade? Encara doncs, en queden d'entrades? Sí, estan a la venda a Entràpolis i Entràdium. D'acord. Entràpolis.com, Entràdium.com, estan a 16 euros, anem a Quintet, 5 músics, i bueno, taquilla també es poden comprar, taquilla, i crec que ja està. Que no és poc, també, però al final que, com ja en diem, aquests formats digitals també facilita una mica l'accés de que puguin. Ah, bueno, per trobar-ho, clar, tribut
a Amy Winehouse, o tributo, no sé si està en castellà, més presentació de nou àlbum. Algo així es posa el títol. De nou àlbum, que el tenim, això ho comentàvem. Eh? Quantes cançons tindrem del nou àlbum al concert? Es pot avançar alguna cosa? Sí, tant. O sigui, jo crec que farem 7 cançons de la Amy Winehouse i la resta són totes originals, tocades en banda ja. O sigui, la posta en escena ja la tenim. De tot el que hem anat treballant durant aquests mesos previs, que falta acabar, suposo que clar, al final treure un CD com a tal és acabar de perfilar alguns temes de postproducció, però la base ja hi és. Bueno, clar, has de masteritzar cada tema. Videoclip, per exemple, només en faré un, de moment, perquè els costos són molt elevats, no? Clar. Però, o sigui, quan acabes tota la gravació s'ha d'editar, s'ha de mesclar, hi ha com un procés de moltes hores de l'estudi, i és com... Clar. I com més instruments hi ha, més difícil és la mescla. No, mentre el que heu d'anar aprofitant és poder anar promocionant aquest CD que està doncs, a punt de sortir. Quin és el single del disc? Bueno, de moment és que no hem començat per el single. Hem començat per l'última cançó del disc, que no és ni la millor, ni el hit, ni res. O sigui, és l'última de totes les que vam crear. D'acord. Que es diu Freedom, es diu Llibertat. I aquesta serà? És com a l'inici. Serà per al coronavirus, per certes coses que... han pogut tocar la llibertat en tots els seus, no? Punts de vista. Cadascú ha tingut el seu, però... Començarem amb aquesta. No? Per qüestionar certes coses. Molt bé. Doncs Sandra Cooper, avui l'hem tingut aquí a l'informatiu. Recordeu, el dia 26 de novembre, no hem dit l'hora. Quina és l'hora del concert, Sandra? A les 9. A les 9 de la nit. Bueno, 9 i 01 minuts a petició del Miki. 9 i 01 minuts. Sí. Ell va voler que fos 0-1 minuts. Doncs ja ho sabeu, 9 i 0-1 minuts, 26 de novembre, a la Sala de Música d'aquí de Sabadell. Sandra Cooper, amb aquest concert de tribut a l'Amy Winehouse i la presentació del seu nou projecte CD, Single Mama. Aquesta conversació que tindran doncs, entre l'Amy, que segur que estarà escoltant-te, i la Sandra. Molta sort, Sandra. Gràcies. I ens veiem aviat. Vagi moltes molt gràcies. Doncs bé, nosaltres ho deixem aquí per avui. Tornem, però, com sempre, demà a la mateixa hora amb més notícies, amb tota l'actualitat. I també poden seguir actualitzant-se sobre aquesta informació i rigor de l'actualitat a la nostra pàgina web i a les nostres xarxes socials. Gràcies per acompanyar-nos i per la confiança un dia més.